Hola, buenas. Somos alumnos del PFI de Informática y hoy os enseñaré a cómo cambiar la memoria RAM y el disco duro. Com a primer pas, destapem la tapa i després ens trobarem en dos ferrets que asseguren que la RAM no es mogui. S'aixeca la RAM, la traus i col·loques la RAM nova ben posicionada i la baixes. Comproves que els ferres subjecten la memòria corresponent. Destapem la tapa on s'emmagatzem el disc dur, traiem el disc dur i ens trobarem amb quatre cargols, als laterals. Els tens que traure. Col·loques el nou disc dur a la petita capsa, al lloc corresponent, i poses els cargols al seu lloc, comprovant corresponentment i després... l'enxufes al lloc adequat.